Bona tarda a tothom i benvinguts tots i totes a l'acte de graduació de la Facultat d'Educació Social i Treball Social per a Tarrés de la Universitat Ramon Llull. Es muy importante tener una perspectiva global de nuestro trabajo. Hemos de buscar una adaptación activa, un cambio de aquello que es injusto, que es inadecuado, que coarta las posibilidades de maduración de las personas. M'he adonat al llarg de la meva formació que aquest grau no és un qualsevol. És una vocació que implica dedicació, interès, constància, respecte i amor cap als altres. Crec que parlo en nom de molts, o fins i tot en nom de tots, si dic que el nostre pas per la universitat ens ha mogut alguna cosa també per dins. Potser és perquè som educadors socials, però sobretot és perquè som persones amb ganes d'ajudar els altres, persones que creuen en un món millor. La recerca necessita de l'acció i l'acció de la recerca. La combinació d'una reflexió teòrica profunda amb una aportació metodològica excepcional i una pràctica educativa eficaç i compromesa serà la que produirà canvis profunds i estructurals en les persones i les societats. Quiero agradecer a la facultad como entidad formadora, al equipo docente por construir un espacio de aprendizaje tanto profesional como personal, a las familias orgullosas y perseverantes que están aquí pese a todas las circunstancias y en especial a todos mis compañeros, ya que sin ellos este camino no habría sido el mismo. Tenim la responsabilitat de construir un món millor. I en l'exercici d'aquesta responsabilitat, el que esperem és que la formació que heu rebut us vagi guiant en el dia a dia de l'exercici de la vostra llibertat individual i col·lectiva, sigui com a ciutadans o com a professionals. El principal ensenyament que us ha volgut transmetre la facultat és centrar-vos en les persones, tractar l'altre com a interlocutor vàlid per feble o mancat de recursos que el veieu. I sapigueu que ens teniu a la facultat, a la universitat, al conjunt de la Fundació Pere Tarrés i els seus professors a la vostra disposició. Moltes gràcies i força encert.